Estava planejat, això, Sempre m'agrada. És que havia somiat amb una entrada així, amb la música d'Agost i jo apareixent a l'escenari. Perquè jo soc una persona molt romàntica. O sigui, a mi el romanticisme m'encanta. Però per què costa tant ser romàntic quan portes camises hawaianes? A veure, jo em considero superromàntic, ¿vale? O sigui, de les persones més romàntiques que conec, doncs jo soc una d'elles. El que passa que les meves parelles, no sé per què, no em veuen romàntic o no em consideren romàntic. No sé, a veure, no és romàntic portar un ram de roses a una teva parella? Vale que les havia robat del cementiri. Romàntic, regalar-li el ram de roses i després ens recordar-te que és al·lèrgica. Però, i anar a l'hospital cada dia, què? No és romàntic això, cal mena. I clar que és molt fàcil ser romàntic quan tens pasta. Clar, aquí una parella meva em deia: és que el meu ex em va portar els Ritz, em va convidar a sopar allà i després em va regalar aquest collar de perles que porto penjat al coll. I jo, a veure, carinyo, tia, jo també t'he portat al restaurant perquè t'estimo. I ella, sí, jo també t'estimo, però et pots treure el pepinillo dels dents? És que el Big Mac s'ha de quedar aquí enganxat. Collons. Així que vaig pensar que per reparar aquest mal vaig dir, va, li compraré un anell, no? Algo maco. Però, hòstia, no, Així que tinc un col·lega joier i li vaig dir que em fes un preu especial. Collons, un preu especial. No, era un preu espacial, però de l'espacio, d'astronòmic era. Jo, hòstia, no puc ser romàntic perquè no tinc pasta. Dic, bueno, doncs haurem de tirar del meu enginy, no? I els vaig dir que seria nefast. Així que se'm va acudir una cosa. I un dia em vaig llevar ben d'hora, però ben d'hora. I me'n vaig anar a un soterrani que tinc a casa, on no hi toca la llum del sol. I em vaig endur un huevo de DVDs de pel·lícules romàntiques. Pretty Woman, Los Puentes de Madison, Ghost. I vaig decidir apuntar-me totes les coses que feien de romàntic. Va ser una època una mica estranya. Estava més sensible de lo normal. Vaig començar menjant crispetes. Hòstia! Dic, per un moment pensaré, ataque epilèptico! No. Vaig començar menjant crispetes, però vaig acabar menjant xutxes, gelat i tapat amb una manta. Tanta pel·li romàntica i plorava. Plorava per qualsevol cosa. Estava fent una torrada i se'm trenca. Estava veient la tele, l'anunci de Casa Terradellas, els nens que els deixen amb els avis perquè vegin la natura. Em vaig veure una senyora ajudant a creuar un avi pel carrer. I què li passa? És romàntic, romanticisme. Un dia està en un bar de carretera i se'm va acabar el paper de vàter i jo... Bueno, que aquí sí, aquí tenia lògica. És que va ser molta merda. Allò que comences a jugar amb el paper que et queda, que és molt... és igual. Terrible pels que no saben res de geometria. Sí, perquè comences per la part neta i després, si no saps calcular bé, no t'aixugues bé. Bueno, com si estàs fiant. I jo vull parlar de romanticisme. Vale. Aleshores, aquella època terrible, quan va acabar d'una manera que els meus amics em van ajudar, els he de donar les gràcies, quan em van veure i em van preguntar: ei, tio, fa setmanes que no et veiem. Jo ja he estat molt ocupat. I em diuen, bueno, però què tal el partit? I jo, quin partit? Hòstia. Ja està, em van arrencar, em van desintoxicar i ja està. Però bueno, a la llibreta tenia apuntades totes les coses que jo havia après romànticament, per al meu romanticisme. I així que vaig decidir aplicar-ho. Un dia vaig pensar, i ja està, ja tinc el combo perfecte per seduir una tia. I així ho vaig posar en pràctica una nit. I l'endemà d'aquesta nit em vaig trobar un col·lega i li vaig dir: tio, ahir la meva nòvia i jo, però bé, I el tio: sí, i això què has fet? I jo: vols saber el que he fet? Vols saber el que he fet? Primer em vaig treure el carnet de conduir motos sense que ella ho sapigués i la vaig anar a buscar a la feina amb 2 cascs. Aleshores la vaig portar a donar un tomb per Font de Cera. No va ser una bona idea. Però després la vaig acompanyar pel passeig marítim
tampoc va ser una bona idea perquè feia molt fred, però bé, i vaig poder deixar la meva jaqueta i vaig quedar com un galant. Els dos junts anàvem caminant i veiem la lluna reflexada sobre el mar. Passejàvem i vaig tocar una cançó amb la meva guitarra que havia composat jo. També va ser una mala idea. Després vam anar al port i vam fer un sopar romàntic pagant jo. Sentíem els pals majors que xocaven. L'ambient era màgic. Així que vaig anar a casa i la vaig portar a l'habitació, on havia preparat a sobre el llit un munt de pètals de rosa de la que no era al·lèrgica. I clar, ja està. I això ja va ser tot. Així que li vaig dir al meu col·lega: i tu què? Tu què fas? I ella em diu: jo em tiro la teva nòvia. Això sí que em va trencar el paradigma. O sigui, quan sóc romàntic, fracasso. Quan no sóc romàntic, també fracasso. Dic, hòstia, no sé, no entenc què passa. Però em sembla que en aquest cas el problema no era meu, sinó era la noia aquella. És que veureu, la noia aquella i jo... És que ella era molt, com t'ho diria, molt pija. No, era pija, però pija de collons. D'aquelles que sempre van perfectes, però jo he vist Barbies més reals que ella. O sigui, més humanes. I una altra cosa, quan t'has de ficar 24 quilos de maquillatge, tan perfecte no ets. A veure, les coses clares. Sí, li dèiem que era la sardina, perquè es ficava purpurina per l'escote i quan passava ja veieu, hòstia, la sardina. Fins que un dia la vaig pescar. Ja. Sí, devia anar molt borratxa, segurament, sí. La qüestió és que la tenia amb mi. Què va passar? Un dia, de tant maquillatge que portava, es va rascar i se li va caure mitja cara en bloc. Plaga! Hòstia! Jo flipant. Dic, tia, ets negra, tia! I ella, no. Si és que un dia vaig fer una barbacoa amb els papis i amb el fum se m'ha quedat enganxat. Sort que portava maquillatge i me'l vaig posar per sobre. I hòstia, jo he vist aquest bolso i hi ha més maquillatge que tot Ueta Workshop, que són els que van crear els orcos del Senyor dels Anells. O sigui, hi havia ja, pues, semblava Dalí, tota la pintura, jo què sé, increïble. Què passa? Tenia una capa de fum incrustada i vaig pensar, hòstia, aquesta tia no li ha tocat mai el sol a la cara, a la pell. O sigui, si un dia hi ha si rebenta la capa d'ozó, morirem tots menys els escarbats i la sardina. Bueno, la sardina, la col·lega, que tenia els estratos a la cara, que es podien veure les eres geològiques de la seva cara. És que segur que hi havia fòssils. O sigui, un dia estornuda i traurà un trilobites. En sèrio, que dius, lo vistes, trilobites. Xiste Berni. No us preocupeu, no n'hi ha més d'aquests. Ja m'he procurat de només fotre una. Ja està. Vale, superat l'1 de la sardina. Vaig dir, hòstia, és clar, aquesta tia i jo no teníem res a veure. O sigui, és fatal. Així que vaig pensar, dic, bueno, podria buscar-me algú que fos com jo, no? Així com sóc jo, dicharachero, tranquil·let, bueno, una mica guarro. Vale, què passa? Que vaig trobar algú com jo. I dius, bueno, va anar romànticament bé, però és que ella era tan guarra. No, però guarra. O sigui, això, si jo digués, la meva nòvia és una guarra, i dius, ole, que guai. No, però és que era guarra de bruta. Perquè si és de l'altre, mira, me da igual que sea sútia, però... No, però terrible. O sigui, jo buscava algú com jo, però en el fons no buscava algú com jo. Jo no vull algú que quan li donis un ram de rosa et digui gràcies, amb un rot. És que no em sé provocar rots, és una cosa molt trista, volia intentar-ho, però portar 2 setmanes practicant no hi havia manera. He quedat tan mal de coll, només això. Bueno, pues això, que la tia es tirava rots per dir-me gràcies, joder, o estàvem en un sopar amb els col·legues i tinc una idea, braga! I jo, tia, joder, un dia em va portar a casa seva, joder, heu vist Casa en Ramon? Pues amb merda de veritat. I jo, collons, tio, va ser entrar i hi ha les mosques... I jo que tinc certa aversió als bitxos. I jo, conya, les mosques, joder, pa. Allò que toques una mosca amb la mà, pa, i la mosca... Collons, i la meva nòvia, Elisabet, això no es fa!
els havia posat nom a les mosques. Això no és normal. I li dic, tia, no ets normal, tens un huevo de merda, tens síndrome de Diògenes. I diu, jo? És que la basura té síndrome d'Estocolmo amb mi. Joder, però quin fàstic de pis. I a sobre, el pitjor de tot és que es va fer més amiga dels meus amics que jo. Era superfan del Barça, per això no ha vingut avui, està veient el Barça Sevilla, no com vosaltres, pardillos. No, merci. Perdó. Pues això, ella és ultrafan del Barça. O sigui, jo soc forofo, però és que ella, joder, quan hi ha partit del Barça no es pot parlar amb ella. Jo, carinyo, que el Messi no sé què... Hòstia puta, em vaig convertir en la dona de la parella. Jo, joder. I dic, mira, carinyo, saps què et dic? Ves a la merda. Però vaig pensar que això no l'ofendria gaire. I em dic, saps què, nen? Hi ha coses pitjors. Hi ha gent que quan neix el fan de l'Espanyol. Jo, hòstia, vale, i aquí vam acabar la cosa, punto. Així que vaig dir, vale, farem un canvi de xip, no? He intentat estar amb una que no és com jo, he estat intentant buscar algú que sí com jo i hem fracassat. He sigut romàntic, no he sigut romàntic, i estava investigant jo a la meva llibreta on ho apunto tot. Vale? Així que un dia vaig dir, un col·lega em va dir, perdó, canvia el xip, dic, lia't amb una estrangera que serà no sé què. Vale, guai. Me'n vaig anar a per una tia que estava d'Erasmus, i vaig pensar, Erasmus igual a tia fàcil i addicte al sexe, o sigui, és òbvia la paraula Erasmus, no? I jo vaig anar per ella. I vaig anar i jo, hola, i ella, hello, i jo, merda, parla anglès. Clar, això era un problema. Jo, el més romàntic que sé dir en anglès és me want you to the sex. Però, no anem bé. Així que vaig decidir anar a la llibreria, comprar-me un llibre d'anglès autodidacte, perquè clar, no tinc pasta, no em pagaré un curs d'anglès. I vaig comprar un llibre. Verb to be, present perfect, jo què és el present perfect? Un regal perfecte? Present perfect. Ai, este anglès. No, dic, hòstia puta, no sé. Mira, saps què et dic? Vaig veure que un nen agafava un llibre que posava Magic English, i vaig pensar, dic, bueno, això serà més fàcil per mi, no? Al meu nivell, més o menys, un nen de 5 anys, bueno, allò que l'agafo, el miro, patadona, tanco, vaig a la dependenta i em mira amb cara. Digo, que es para mi sobrino, ¿eh? Y digo, sí, claro, siempre es para un sobrino o para un hermano pequeño. ¿Qué nada hace usted? El president. Vale. Vaig arribar a casa. Obro el llibre del Magic English. Putada. Aprende inglés con Pato Donald. Però si no se l'entén ni en castellà. L'he d'entendre jo en anglès, el pato aquest? Joder, tío. Però jo, a mi m'agraden els retos. Challenge accepted. I vaig dir, a muerte con el pato. O sigui, jo estudiant allà, venga, Donald, dame, Donald, give me. Vale? I vaig estar així unes setmanetes. Vaig tornar a la guiri de l'Erasmus. I li dic, tu vols veure una immersió lingüística? I vaig passar de l'anglès i tot i li vaig fotre un morreo allà. Problema. Apareix un pau de 2 metres amb la samarreta del Celtic de Glasgow i em diu, what happened here? I jo, hòstia, que habla en anglès. Però bueno, ningú problema, perquè havia fet anglès amb el Pato Donald. I li dic, i em mira i em fa, are you fucking kidding me? I em va fotre una santa hòstia que me'n va enviar a l'hospital, però no la hòstia, o sigui, directe a l'hospital. Hòstia. Però no patiu per mi, ja sé que no ho feu. A l'hospital, quan em vaig recuperar la consciència, vull dir, en allà sí, allà vaig trobar la noia perfecta. Ella era infermera, d'aquelles buscones. Cada vegada que em venia a prendre la pressió, jo sabia que em volia prendre una altra cosa. El cor, mal pensat. La mirava i em posava gelós del seu collaret perquè li tocava el coll. La mirava i em posava gelós del seu cinturó perquè li tocava la cintura. La mirava i em posava gelós del seu tamboret perquè, bueno, li tocava. Però sobretot la mirava i em posava gelós, em posava molt gelós del seu nòvio. Sí, tenia nòvio, va ser un hàndicap molt bèstia per mi. Jo, merda, i ara què faig?
Si fins i tot em vaig trencar una cama expressament per estar més temps allà a l'hospital. No és romàntic això? No és romàntic trencar-se la cama per algú? No, doncs el meu psiquiatre diu que no és romàntic això. Això no es fa. No sé, ara és que fa uns dies que he d'anar al psiquiatre, perquè amb tot això de les pel·lis romàntiques es veu que segons he dit m'ha trastocat, però no, és veritat. I llavors m'ha dit que té una medicina nova per mi, que ja l'han provat amb rates, l'han provat amb monos i l'han provat amb Sergio Ramos, i sembla que funciona. Però bueno, el psicòleg també m'està dient que tinc molts problemes de carència afectiva, infantil. Què sabran ells del romanticisme? No saben res. No saben res. Jo vaig estar allà a l'hospital molts mesos per culpa d'aquella cama i del braç i de la costella. És que m'agradava molt aquella noia. Però bueno, vaig acabar tant de temps que em van ficar en una habitació i els meus companys anaven passant, no? Els companys de cel·la que se'n diu allà. Sí, em vaig fer com la puta de l'expressor. No, els tenia allà, anaven passant. Però n'hi va haver un que em va fer molta gràcia, perquè, bueno, gràcia, pobre. És una anècdota que em fa una miqueta de vergonya d'explicar. Però l'infermera aquesta em va dir que tindria un company que havia perdut la mà, que era manco recentment, i que estava molt afectat pel tema, perquè és escriptor i per escriure, doncs, clar, li costava molt i patia molt per la mà i jo què sé, i hòstia, vale, amb aquestes coses jo passo fatal. Així que un dia aquest tio em diu, oye, perdona, ¿me puedes ayudar? Tengo un problema informático. Y yo, joder, no podrà fer un reset, ¿no? Controlar, suprimir. No sé. I dic, bueno, jo no sé mucho de informàtica, vaig cap allà i el primer que faig, li miro la mà, jo, merda, sí, ja està, li he mirat la mà, ara sabrà que li he mirat la mà i em posaré nerviós. I em mira i veu que pateixo i començo a fregar-me les mans i és que, perdona, y no, tranquilo, no pasa nada, venga, ayúdame. Y yo, ya, es que sabes cuando estás nervioso que te sudan las manos y no paras de... Jo, pifiada una altra vegada. Jo, merda, l'estic cagant, tio, l'estic cagant. I al final el vaig a poder ajudar amb els seus problemes i quan me'n vaig del nerviós li dic, xoca el 5! No! Merda, va ser terrible. Ho vaig passar molt malament. I quan em van donar l'alta vaig tornar a casa amb la cama reparada, amb el braç reparat, amb la costella reparada, però amb el cor trencat de la infermera. Però vaig pensar que algú altre més romàntic hi apareixeria. I sí, quan vaig arribar a casa per la nit em vaig trobar una de les criatures romàntiques d'aquestes que et xiu-xiuegen a l'orella. Parlo dels putos mosquits de merda. Sí. Jo estava tan tranquil amb la Shakira a la platja fent toples i ella també i se m'apropa i em diu i jo, què? I això que el teu subconscient diu, tio, que estàs somiant, que això és un so real, i tu penses, hòstia, és un puto mosquit, ja, quan torni a sentir-lo, què penses? I dic, si el sento a l'orella és que es toqui, per tant, el més normal, plaga! Hòstia, a l'orella. I però a veure, alma de cántaro. Sí, imagina que l'encertes, que jo un dia em vaig llevar i portar el mosquit enganxat aquí. Hola, vinc a la uni, què tal? Sí, exposició oral, cap problema, bla bla bla, mosquit per terra, tot de sang. Asqueroso, però tu, és igual, estàs somiant, no penses, placa, hòstia al canto. I a cap de 2 minuts, i tu, bueno, vale, obro parèntesis. Hi ha una teoria de l'evolució, no, hi ha una teoria que diu que el llençol és l'escut impenetrable. Què fas? Sense el mosquit, està fora. Pues me tapo con el llençol i, bueno, no sé, el llençol, no sé. Et tapes amb el llençol i ja està, aquí, paz i després glòria, a dormir. Què passa? 5 minuts després dius, hòstia, fot calor aquí dintre, I jo aquí respirant CO2, l'oxigen no entra perquè hi ha el llençol que és impenetrable, dic, em desmaiaré i la palmaré per gilipolles, no? Llavors, bueno, hi ha una cosa denigrant. Bueno, espera, abans de l'escut impenetrable m'agradaria dir que és una tonteria, vull dir, si et veu un assassino en sèrie et matarà igual, o sigui, això acceptem-ho ja. A Nagasaki, quan va esclatar la segona bomba van dir, a mi no me pillen com en Hiroshima i es van tapar amb el llençol.
Però bueno, total. Què passa? Tens calor i se t'acut la cosa més denigrant de la història, que és treure el nas i el morro pel llençol. Clar, al cap d'una estona penses, hòstia, és que si veu un assassino prefereixo que em mati, almenys que em vegi la cara, no? Joder, cabrón, no! No em tallen el morro d'una manera tan indigna, joder. No sé, és molt trist. Vale, treus el llençol al cap un altre cop. Aire, tornes a dormir. Ya, mira los collons, placa, 3 hostias, tachegas, las 4:30. ¿Dónde está? Como Terminator, buscar, localizar y destruir, buscar, localizar y destruir. Passes 10 minuts així, com un gilipolles. On? No? I el cabron del mosquit que està a la paret, però que portava allà tota l'estona, i tu el veus, mosquito, tu y yo, afuera. Y el mosquito, dentro. Tu fill de puta. Tú le miras. Él te mira. Passa una d'aquelles coses de l'oeste, segurament de pèl del teu gos, i portes la sabatilla aquí i dius sí. I llavors el mires i dius sí, perfecte, vas a morir, mosquito. I fas ¡pa! ¡Nada! ¡No hay nada! ¡El cadáver! ¿Dónde? ¡Hijo de puta! ¡Placa amb la sabatilla! Hòstia, no! Has fallat una altra vegada. Perquè sabeu que els mosquits tenen el camuflatge, es tornen invisibles. Fan... ¿Cómo es posible? ¡Nos van a destruir a todos! Hòstia, puto mosquit que desapareix apareix. Que a més va passar pel meu costat així. Jo, fill de puta, i comences... Pa! Que l'endemà el veí em diu, tío, ¿con quién estabas ayer, joder? Unes ulleres així, no me hables, en ple de picades per tot arreu. Al final, el veus allà, a sobre de la foto de ta mare, però t'és igual, allà vas a morir. I fas, adiós, pongo por testigo, que nunca más volveré... Ja t'ha picat 3 vegades. I tu, el veus per aquí, paca, i et pica, i paca, i així va néixer el flamenco. Per culpa dels mosquits. Bé, a veure, això són coses que passen. Després l'endemà, clar, anava tan dormit que anava pel carrer i veig allò, hòstia, la castanyera, tio, mig quilo de castanyes. I em diu, ¡játame, hija de puta! Era una tia amb burca. I hòstia puta, anava superempanat. Però vale. En fi, a veure, sisplau. La conclusió romàntica de la història és que és molt lògic, o sigui, pot ser que fracassis o no fracassis amb ser romàntic o no, però penso que és que a mi m'agraden molt les paraules i mirar-me-les. Penso que la paraula romanticisme és molt lògic que contingui la part de romàntic i la part de cisma, perquè cada vegada que sóc romàntic acabo tallant amb la parella, un cisma. Així que almenys no sóc inútil del tot, serveixo com a mal exemple. Així que gràcies.